El grup d'investigació en salut vascular de Girona és fruit de la col·laboració i integració de l'atenció primària de Girona en el projecte Regicor d'estudi i difusió de les malalties cardiovasculars. Format per 12 professionals i liderat pel doctor Rafael Ramos, el grup treballa en tres línies de recerca: el disseny d'eines per a la predicció del risc vascular, l'epidemiologia de les malalties cardiovasculars, especialment l'arteriosclerosi asimptomàtica, i l'estudi de l'efectivitat dels medicaments utilitzats en prevenció primària. Les dues primeres línies formen part de la col·laboració amb el projecte Regicor. El resultat és una extensa producció científica, entre la qual destaca la publicació, l'any 2011, del disseny d'una equació de risc que contribueix a millorar el control de la malaltia arterial perifèrica i que actualment està proposada per a ser incorporada a la Guia del Colesterol i Risc Coronari de l'Institut Català de la Salut. En la tercera línia, el grup té 8 projectes oberts amb l'objectiu d'estimar, usant dades de la pràctica assistencial real, l'efectivitat de diferents tractaments per reduir la incidència d'esdeveniments cardiovasculars en la prevenció primària. El grup rep el suport de l'Institut d'Investigació en Atenció Primària Jordi Gol, l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona i l'Institut Català de la Salut a Girona. L'equip d'investigadors està acreditat com a grup consolidat per l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca. Grup d'Investigació en Salut Vascular de Girona. Premi Bonastruc s'aporta del Col·legi Oficial de Metges de Girona a la trajectòria professional mèdica.